Acceptem el repte, portem els residus a la porta. Ha arribat el moment de treballar conjuntament per millorar el medi ambient. Hem de reduir, reciclar i gestionar millor els residus per cuidar millor el nostre entorn. A partir del mes de desembre comença un nou sistema de recollida de residus aquí a Palau Solità i Plegamans. El sistema porta a porta consisteix en que els veïns hem de separar correctament les diferents fraccions i lliurar-les davant de casa segons un calendari establert. D'aquesta manera, el nostre poble serà més saludable i els nostres recursos econòmics més eficients. Fem un salt endavant en la sostenibilitat i en el compromís ambiental, però aquest canvi només serà possible si tu t'impliques. Un cop tinguem els residus correctament seleccionats, cal treure les deixalles al carrer, amb el cubell, o en cas que vivim en un habitatge plurifamiliar, posar-los al contenidor corresponent o seguir l'opció que hagueu escollit la comunitat. Els tècnics diuen que el 90% dels residus es poden arribar a reciclar. Amb el porta a porta podem arribar a assolir aquesta xifra i així complim els compromisos de sostenibilitat. Aquest és el repte. Aquest és el repte. El necessitem. Et necessitem. Els residus, porta'ls a la porta.